Hola Menorca, el mes de gener, tot i l'augment de les mesures sanitàries, està sent el més preocupant des del començament de la pandèmia. Els 50 positius per coronavirus que es van donar tan sols fa 4 dies i que era el major registre fins aleshores, s'ha vist superat avui. Així, en un sol dia, Silla publica 53 positius. El 51,63% dels 430 malalts que estaven en seguiment pels equips d'atenció domiciliària són a la zona de Ponent, concretament 222 persones. La zona centre té 78 casos, la qual cosa significa el 18,14%. Llevant compta amb 130 persones en seguiment, un 30,23% del total. Al mateix temps que augmenten les dades de la pandèmia, avancen també les accions per contrarrestar-la. En aquest sentit, el laboratori del Mateu Orfila ha batut també el rècord de proves realitzades en un dia, amb un total de 644 PCRs realitzades. Avui ha començat el procés d'administració de la segona i definitiva dosi de la vacuna entre usuaris i treballadors de les residències de gent gran de Silla. Francisca Sales Pons, de 91 anys, i usuària de la residència de gent gran del Consell Insular de Menorca de Mo, i l'infermera del mateix centre, Anna Rogel del Pino, són les primeres menorquines vacunades contra la Covid-19. Que tothom se vacuni quan tantes, a veure si eradicam d'una vegada els virus aquests, perquè si no és morir en vida. De la primera dosi va tenir cap reacció? Res, ni me'n vaig donar compte. Ni antes, ni després, res. Absolutament, no? Sí, estupendo. No, és que no és res, que no li tinguin por, perquè no fa res, és una cosa que no... I si a més que no fa res han de fer que això s'adalanti, que vagi més ràpid, pues me sembla que és convenient que ho faci tothom. Muy bien, igual que la primera, sin molestia ninguna, no la he notado. ¿Tampoco notaste ningún efecto adverso? No, en la primera, bueno, al día siguiente el brazo así un poco dolorido, pero bueno, es lo normal cuando te pones cualquier vacuna, no tiene por qué ser solo con esta. Algunos compañeros de trabajo te han preguntado por tu experiencia, sí. Algunos se han interesado para saber cómo estabas a partir de la primera dosis, algunos se han animado. Sí, bastante gente, sí. Incluso compañeros de la promoción de enfermería me llamaron y tal, incluso gente con la que no había hablado hacía un montón de tiempo, porque claro, había salido en todos los medios, habían visto y tal. Y la verdad es que sí, que a partir de ahí, bueno, no sé si habrá sido por esto exactamente, pero bueno, que la gente se ha animado. I ha habido bastante augmento, no, en la vacunació. Durant el dia d'avui està previst vacunar als 261 residents i 170 treballadors de les residències i centres sociosanitaris de Silla. Bones, Menorca! El Covid-19 li ha costat arribar al pavelló municipal de Ciutadella, però ja hi és. La Barca de Menorca ha confirmat aquest dimecres de matí 2 nous positius a la seva plantilla de la Lliga Iberdrola que s'afegeixen en el positiu que ja van anunciar la setmana passada. O el que és el mateix, els partits que havien de jugar aquest cap de setmana, el conjunt d'en Pep Llorenç, dissabte contra l'Ipsa, segon classificat, i diumenge contra el Madrid, partit aplaçat de la setmana passada, finalment no es jugaran, ja que el conjunt que prepara en Pep Llorenç hauran de seguir amb quarantena, donats aquests 2 nous positius a la primera plantilla. Ara haurà de ser la Federació Espanyola de Voleibol que decideixi aquests 12 partits pendents ja del conjunt menorquí quan es disputaran. Mentrestant, en el pla esportiu, la Barca de Menorca, tot i que no va jugar aquesta setmana passada, en el pavelló encara es manté el privilegi de tenir la primera posició de la Lliga Iberdrola. El conjunt menorquí es manté una setmana més líder de la classificació. Per altra banda, el nom propi d'aquestes darreres hores ha estat el de na Sofia Martínez Lavín, de 25 anys i de nacionalitat nord-americana, però amb passaport espanyol. Na Martínez es converteix en el reforç d'hivern per en Pep Llorenç, una jugadora de 1,88 m i que juga a la posició d'oposada, però que també ho pot fer a l'altra banda de la punta o també com a receptora. Una jugadora que és un portent físic i que arriba de ser un referent tant a la primera divisió de Dinamarca com abans també a la primera competició d'Àustria. Escoltem per Vini Televisió el que ens deia na Sofia Martínez, nou fitxatge de la Barca. Recibí un mensaje de mi agente y que decía eso, que el equipo de Menorca ha preguntado por mí, siendo española, que pues podría ser
buena idea de acabar los campeonatos de la Liga de España con este equipo. Entonces era creo que el primer día que nevaba en Dinamarca y el día anterior habían puesto todas mis clases de máster ya en ordenador y todo online. Entonces dije, pues mira, justamente no sé cómo, pero el COVID me ha ayudado en esta situación y sí, al final fue como bastante fácil la decisión. Así que pues para una semana para la otra ya estaba aquí y claro, llegar que todas las chicas estaban confinadas, pues claro, no es lo ideal, pero es una pandemia y es lo que pasa y bueno, no pasa nada. Yo eso, a los un par de días estuvimos todas juntas en los entrenos y muy bien al final, y a ver si ya con el COVID ya sigue habiendo casos, pero pues ojalá ya podamos competir y bien, con muchas ganas de estar ya en el campo de juego con todas las chicas y a ver si podemos ya ir a por el título de la liga. De cómo soy yo de jugadora, bueno, pues ya veráis. Muy agresiva, muy feliz, me gusta gritar y chillar mucho, pues no sé, pues al final es que me lo paso pipa, así que soy muy motivadora y muy agresiva y más que nada pues con muchas ganas de ir a por el título. Canviem d'esport i anem a xerrar ara de Saler Plata de bàsquet. El partit que s'ha de disputar a Vintaufa de l'Hèstia Menorca davant el Tarragona d'aquest diumenge penja d'un fil. I és que aquest dimecres s'ha hagut d'ajornar el partit a Tarragona-Benicarló per un cas positiu en antígens d'un membre de l'equip de Tarragona. Les proves PCR del conjunt català van marcar aquest dimarts un nou positiu en els membres de l'estaf tècnic de tots els altres, mentre que tots els altres, van donar negatiu. Ara, entre aquest dimecres i dijous, el conjunt del Tarragona coneixerà els resultats definitius d'uns segons tests i en cas de confirmar-se aquest positiu, el partit de diumenge capvespre en el pavelló Menorca quedarà ajornat. Mentrestant, però, l'Hèstia Menorca la setmana passada sí que va fer els deures i es va endur una soferta victòria a Navarra 70-74, guiada en gran mesura per un enorme Menmo Drishka, amo de la pintura i acabant amb 25 punts i 27 de valoració. Escoltem les paraules de n'Oriol Pagès després d'aquesta victòria a Navarra. Contentos por la victoria, pienso que ha sido un partido muy trabajado, un partido difícil. Pienso que en líneas generales hemos jugado bien, hemos tenido orden en ataque, hemos estado bien en defensa, pero ha habido pequeños tramos cortos donde hemos perdido el control del rebote, donde ellos nos han podido anotar por errores en ataque y nos han salido en contraataque, y esto les mantenía en partido, ¿no? Conseguíamos coger ventaja, pero ellos volvían siempre, cogíamos ventaja y volvían siempre. La verdad es que ellos han aprovechado bien, ¿no? nuestros momentos de dificultad, nuestros momentos malos, o los han forzado, ¿no? Sobre todo cargando bien el rebote, y ahí hemos sufrido un poco, y bueno, y hasta final de partido pues ellos han creído y han vuelto al partido, y hemos tenido que volver a ganarlo, pero bueno, el equipo ha sido duro mentalmente, ha sido serio y hemos conseguido una victoria que para nosotros pues es importante para empezar esta segunda vuelta contra un muy buen equipo. Acabarem aquest Vini Esports de dimecres xerrant de ciclisme, en concret de ciclacross. Després de 12 anys i fins a 9 anys inactiva, la veterana ciclista de Ciutadella, Ruth Moll, va tornar a reviure la polida sensació de quan l'any 2008 es va conquerir amb el Campionat d'Espanya Èlit de ciclacross a Burgos. La Ruth Moll va repetir el triomf i la medalla d'or tant a la seva nova categoria de màster com també va ser la guanyadora de l'Scratch. Va ser en el Campionat d'Espanya 2021 a Torrelavega, on en Ruth Moll va mostrar el seu gran moment de forma i es va mostrar infinitament superior a la resta de les seves contrincants, que en cap moment li van poder posar oposició. Un triomf, però, de Ruth Moll amb un sabor un tant agradolç, perquè, com es comenta a Vini Televisió, ser campiona d'Espanya volia dir participar en el pròxim campionat del món. Un mundial, però, que per mort de la pandèmia de la Covid-19 queda suspès i haurà de ser ja el 2022 quan Ruth Moll pugui batallar per el títol mundial. Escoltem des de terres madrilenyes a la ciclista ciutadellenca.
Hola, aquí estic com un mostres mallat de campionat d'Espanya que vaig aconseguir aquesta setmana a Torrelavega. Com sabeu, vaig guanyar el campionat d'Espanya de màster, vaig guanyar l'escratch, diríem, la carrera en totes les categories i molt contenta. Ja que vaig la temporada, el meu objectiu era el campionat d'Espanya i el campionat del món que celebrava aquesta setmana a Bèlgica molt. Aquesta setmana al final no podré anar al Mundial perquè s'ha suspès per tema Covid, així que nada, apuntant per acabar la temporada de ciclocross. Això sí us dic, que amb moltes ganes d'arrencar l'any que ve la nova temporada, amb els objectius de campionat d'Espanya i estàs mundial, que l'any que ve és Inglaterra. Esperem que el Covid ens deixi poder participar i que es puguin celebrar. Hola Menorca, rere aquests dies passibles, demà, dijous i divendres mos esperen 2 dies amb petits canvis de temps. El primer de tots, dijous, arribarà en forma de vent, sobretot el que vespre, on el vent de llebeig podria agafar intensitat i ja el vespre ser fort. Les temperatures altes, mirau, de 7 de màxima i 12 de mínima, és a dir, que temperatures molt agradables i molt suaus. I demà serà un dia amb més nigolats i més tapat, encara que també podria fer estones de sol. I divendres serà el dia amb el canvi de temps més importants. Les temperatures, les màximes repunten de 8 graus, les mínimes de 10, i aquest vent de llebeig anarà a més i anarà girant cap a mestral durant el dia. I atenció, perquè l'Institut Nacional de Meteorologia activa una alerta groga per aquest vent, vent que podria bufar entre 70 i 100 km per hora, això alteraria molt la mà, per això aquest avís groc, i mos deixaria força set i onades de fins a 4 metres. I atenció, perquè també divendres podria fer qualque ruixat, qualque tempesta, és a dir, que el pas d'aquest front divendres sí serà més actiu i podria deixar aquestes precipitacions. Després sembla que el cap de setmana tornaria a millorar, però petit canvi de temps per dijous i divendres que ja veurem que mos depara. I sobretot, amb aquests dies que la cosa està sèria, aneu alerta, preneu precaució i molta força a tots.